El Perelló va celebrar el seu desè aniversari com a entitat local menor. Com cada any, un acte institucional va servir per commemorar eixe 5 de desembre de 1999, quan la població adquiria major autonomia respecte sueca, amb la Constitució com a EATIM. Divendres passat, els actuals mandataris s'encarregaren de deixar palesa eixa dècada transcorreguda des d'aleshores fins ara. L'alcalde del Perelló, José Miguel Fos, va dirigir un missatge a tots els presents, on va destacar el llarg camí recorregut pel municipi fins a arribar als nivells d'autogestió actuals. No obstant, Fos també reconegué que encara hi ha molt de camí per recórrer. En la mateixa línia es va pronunciar l'únic representant socialista a l'Ajuntament pedani, Juan Antonio Sánchez. L'acte institucional va comptar amb la presència de regidors del Partit Popular de Sueca, així com d'autoritats com Vicente Saurí, director general de Cohesió Territorial, i Francisco Lledó, diputat delegat d'Assessorament Municipal. El Perelló viu estos dies immers en les seues festes. Moltes han estat les persones que no han volgut perdre's el tradicional mercat medieval instal·lat durant un parell de dies. Els actes se succeiran fins demà, dia de la Puríssima. ¿Cómo está? Bien. Tiene la cara acá más cerca. Se siente bien. Quiere mandar algún saludo especial. I també al Perelló ahir es presentaren els dos equips de l'escola de futbol. Es tracta dels combinats Benjamí i Pribenjamí. Després de posar junts sobre el camp, els menuts disputaren dos partits contra l'escola del València Club de Futbol. En este cas, el resultat no era el més important. Els joves jugadors del Perelló donaren tot sobre el terreny de joc davant l'atenta mirada dels seus familiars. Proposta musical la que tinguerem el cap de setmana. Cronològicament comencem pel divendres. Al Casal Jaume I actuaren dos grups, un d'ells els suecans de Garrofons. Esta altra formació és de la Pobla Llarga i s'anomena Mi Sostingut. L'endemà dissabte, a la capella del Santíssim Crist de l'Hospitalet, el torn fou per al quartet Solistes de València.
ja de nit, el casal de la Falla Vinguda 18 de juliol va acollir una nova edició de la Nit Suecana. Artistes locals d'ara i d'abans rememoraren cançons que marcaren època. El recinte faller es va omplir de gom a gom per a l'ocasió. Jordi Sebastià, Atzucacs, l'últim llibre de Jordi Sebastià, fou presentat divendres passat a les tertúlies de Ca Fuster. L'obra recull 8 narracions que tenen en comú el carreró sense eixida, al qual en un moment determinat de les seues vides es veuen abocats cadascun dels protagonistes. El suecà Abel Guarinos fou l'encarregat de presentar el llibre en presència del seu autor. Amb esta informació en clau cultural, acabem, els emplacem al pròxim informatiu. Això serà el dimecres. Bona vesprada. La cara que jo feia fa un passatemps.